Ferits de lletra. Entrevistes per a millor entendre el món del segle XXI. Toni Sabater, nascut en la ciutat de València l'any 1969, és autor dels llibres Dies, Ciutat de Campanars i Insistències en la llum. A més, és membre del Consell de Redacció de la revista Lletra Ferit i crític literari en Cultur Plaza. Senyor Sabater, bon dia. Molt bon dia, Felip. Vostè pega un gir de timó dels que la gent veu en el cinema i creu que la ficció supera la realitat. En la primavera d'hivern de la seva vida, decidís deixar de ser un avorrit advocat de l'Eixample de València per a convertir-se en un escriptor reconegut i un agitador cultural. Això com es fa? I sobretot per què? Bé, es va fer d'alguna manera per casualitat. Jo continuo sent advocat, espero que no tan avorrit. Sí que és de veres que no treballo en l'Eixample, treballo pel meu compte, i tot allò es va produir per mitjà d'una certa casualitat, perquè jo era una persona amb moltes inquietuds literàries de sempre, però el meu món estava completament aliè a tot això, el món d'amics i de família tradicional, que mantinc, evidentment, però que no en aquell moment no interactuava, diguem, res en aquest món que podem dir cultural, i un determinat dia, una sèrie de dies, a partir de la busca que feia jo de determinada gent que parlava i escrivia molt bé per uns concrets blogs, vaig trobar-me en un grapat de gent que no coneixia, en els blogs que mantenien. Vaig començar a participar sense conèixer personalment a ningú ni saber la cara que tenia ningú, i finalment tota aquesta gent em convidaren a realment va ser com una autèntica cita cegues, un dinar. Imagina que es pot dir que és un d'aquests moments decisius en la vida de qualsevol persona. Jo vaig acudir allí i vaig conèixer personalment aquesta gent en la que portava alguns mesos interactuant en forma de comentaris en aquells blogs i alguns escrits, i des d'aquell moment aquesta gent, que eren un grup de gent aficionada a la cultura, periodistes, etc., vaig començar una relació personal que no ha fet més que aprofundir-se des d'aquell moment i que va donar peu a un canvi en bona part de la meva vida, principalment per lo que fa a la feina d'escriure, que jo ho feia de manera molt privada, comenci a fer-ho més públicament, i després, arrossegat per tot això, ja entrant en determinats projectes culturals, com va ser primer la revista Lletra Ferit, i més tard l'editorial Llibres de la Drassana. I en això estem, de moment. Està vostè parlant-nos dels blogs i pareix que mos transporta a la prehistòria, no? Sí, han envellit molt ràpid, la veritat. Encara es mantenen alguns, però realment d'una forma no tan viva com en aquell moment que estic parlant, que sí que tenien el seu moment d'efervescència, i que sí, realment sembla que ha passat més temps del que realment ha passat, perquè apareixen ja com una cosa antiga. Però per a mi sempre tindran un sabor especial per lo que van suposar i el que van significar en quant a trobar contacte amb determinada gent. El 27 de setembre de 2013, en l'Església Neobizantina de la Beneficència de València, es presenta Dies, la seva òpera prima. Què recorda d'aquell dia? Pensava honestament que darrere d'aquell acte vindria una llau d'elogioses crítiques, 2 títols més en la seva bibliografia, Ciutat de Campanars i el més recent Insistències en la llum, i una frenètica activitat com a articulista, crític literari i dinamitzador cultural? No pensava que arribaria tot això. La veritat és que el record que tinc d'aquest dia concret i del llibre de Dies és un record molt agradable, com qualsevol persona que escriu, el dia que presenta un primer llibre no deixa de ser una data molt especial, igual que el mateix llibre tampoc deixa de ser-ho. Agradant-me més o menys les coses que podia fer en el passat, Dies sempre serà un llibre molt especial per lo que va significar, perquè venia de tot aquest món que acabo de comentar, que se va condensar un poc allí en aquest volum. El record que tinc és fantàstic, i respecte a si pensava o no que arribaria
a fer més coses. Bueno, qualsevol persona que escriu no deixa de tenir l'ambició de continuar fent-ho sempre, però podria dir que estic molt content de com han anat les coses, de la recepció que ha tingut, de les coses que hagi pogut fer i de la situació actual, de la meva situació en determinat ambient cultural que d'alguna manera sempre havia aspirat i m'havia resultat sempre pues, com una cosa excessivament allunyada per l'entorn habitual i tradicional en el que jo em movia. Dos dels llibres que ha publicat són dietaris, Dies i Insistències en la llum. L'altre és un recorregut per la ciutat de València a través dels seus campanars més il·lustres. Podríem afirmar que la seua és una reivindicació permanent de la memòria, la seua i la de la seva ciutat? Sí, jo crec que sí. A la vista del resultat fins ara de les coses que has pogut fer, sí. Jo és que crec que bàsicament poden haver-ne moltes distincions, no? Però la gent que escriu, jo crec que una divisió prou clara seria tota aquella gent que està dotada d'imaginació portentosa i que inventa històries i vides, i la gent que d'alguna manera sempre estem, i ahir podia incloure'm jo, sempre estem rememorant el passat, recreant-lo d'una manera més o menys fidel, però el material en el que se treballa és d'una manera molt, molt insistent i molt clara el passat. La recreació i la projecció sobre el present de qui escriu, més que la ficció pura, que ja dic, crec que és una determinada manera d'escriure, per a mi principalíssima també, però jo crec que en qualsevol cas les coses m'han dut a optar per aquesta primera classificació, la de la memòria més. I com porta vostè lo de la fina línia que separa la memòria de la nostàlgia? Els seus llibres tenen molt de nostàlgia també? Sí, suposo que sí, però jo crec que la nostàlgia no deixa de ser un apartat de la memòria. Crec que lo que preval ahí bàsicament és la memòria. La nostàlgia és una mirada agraïda sobre certa part de la memòria, seria un apartat, i un poc que s'activa, jo crec que n'hi ha una certa part de voluntarisme. La memòria ho abarca tot, la memòria és un espai més ample, la memòria és allò que som, jo crec que sense memòria no som res, i això serveix realment a nivell personal i a nivell col·lectiu, tant siga com a ciutat, en este cas la de València, com la del país dels valencians, la que puga tindre. Maybe I don't really wanna know how you got and grows, 'cause I just wanna fly. Lately, did you ever feel the pain in the morning rain as it soaks you to the bone? Or maybe I just wanna fly, wanna live but don't wanna die. Maybe I just wanna breathe, maybe I just don't believe. Maybe you're the same as me, we see things I'll never see. You and I gonna live forever. I said maybe I don't really wanna know how you got it wrong.
Live Forever, Oasis. Sabater, per què este tema? Per què este grup? Pues quan m'has dit que triar una cançó, el primer que m'ha vingut al cap un poc que és triar una d'aquestes cançons que tots tenim de la primeríssima joventut o de l'adolescència, que són les que d'alguna manera jo crec que ens marquen o que se queden d'una manera més indeleble, però he preferit esta cançó d'Oasis perquè Oasis d'alguna manera va ser un grup que jo vaig sentir molt, ja no en la primera joventutissa adolescent, sinó jo diria en l'última joventut, que és la que està un poc al voltant dels 30 anys, i Oasis per a mi, que m'agradava i m'agrada molt, va ser un poc l'últim grup al qual t'unisses o assumisses d'una manera molt personal, que és una cosa que realment després deixa de passar, no sé molt ben bé per què, però deixa de passar perquè acaba d'alguna manera un temps de vinculació, identificació en determinades coses, i Oasis va ser un exemple fastuós d'aquesta identificació en el meu cas. M'agrada molt, particularment aquesta cançó, que em pareix un himne també a la perdurabilitat de la joventut, és una cançó optimista, i bé, per això són les raons principals d'haver-la triat. Seguim en la memòria. Tornem a la memòria. De quina forma este bagatge, que està tan present en la seva obra, li ajuda en el seu dia a dia? Li permet un dia a dia més amable, més ple, més feliç? En quina mida està vinculada la seva obra en la seva quotidianitat? Bueno, jo diria que d'una manera molt, molt intensa perquè, de fet, bona part de les coses que jo escric estan tenyides d'alguna manera, d'una manera intensa, com dic, per aquesta quotidianitat que impregna tot, que en el moment en què està vivint-se no té aquesta dimensió probablement, i que determinats canvis, més bé menuts, però perceptibles a llarg termini, sí que fan que aquesta quotidianitat que havies passat per ella d'una manera pràcticament sense adonar-te'n, sí que adquirisca un valor, una rellevància, i que es convertisca en un passat que rememores des d'un present inevitablement i en bona part nostàlgic. Algú com vostè, que fixa una València determinada entre la seva infància i la seva joventut, aproximadament entre els anys 70 i els 90, com viu, com experimenta la transformació que ha sofrit o que d'alguna manera ha experimentat, valga la redundància, al cap i casal en els últims 5 o 6 anys? Jo crec que amb molta naturalitat, i crec que no és una particularitat meua, sinó que jo crec que aquests canvis, els que vivim sempre, com és el meu cas, en la ciutat de València, aquests canvis que no deixen de, per més sobtats que siguen, no ho són en realitat i no deixen de ser progressius, vas assumint-los en la normalitat del dia a dia. Crec que aquestes coses, aquests canvis són perillosos o poden ser fins i tot dolorosos per algú que està fora i torna i no reconeix determinat escenari, però els que vivim a diari, i com crec que jo faig d'una manera prou intensa a la ciutat, aquests canvis, i sobretot quan són com pense que ha passat, sempre n'hi haurà coses que t'agradaran més o menys, però pense que els canvis han sigut positius, els que van produint-se, pues assumeixen en total normalitat i d'una manera molt pacífica. Anem a tancar els ulls per un moment, Sabater. Anem a pensar en profunditat i va vostè a dir-nos quina seria la seva València ideal. En el coneixement que vostè té de la València viscut